Xuma Peralta ja coneix de primera mà les condicions que ha imposat l'Ajuntament si s'acaba fent amb la gestió del Terrassa Futbol Club. L'empresari Navarrer s'ha reunit amb els responsables d'esports municipals que li han deixat ben clar que la concessió de l'estadi olímpic serà fins a final de temporada i que haurà de pagar un cànon, uns diners que s'invertiran dins de la instal·lació municipal. No és que l'Ajuntament tingui cap interès en agafar diners. Nosaltres, en aquest sentit, i en defensa dels interessos de la ciutat, el que vam dir que marcarien un cànon que no seria, que seria un cànon que després invertirien en millores de l'estadi. Peralta ha iniciat una auditoria per descartar qualsevol deute de la societat anònima esportiva, abans de fer-se amb les regnes del club. I també ha detallat a l'Ajuntament els acords amb el màxim accionista, Jesús Fernández. El consistori veu amb bons ulls el projecte i la plantilla es manté a l'expectativa. Bé, una valoració positiva en el sentit que es va... va a explicarse un proyecto esportivo, un amical organigrama también que pensaba y sobre todo un split de fe, un proyecto de Ciudad. Lo que hay un poquito de, se puede decir, de, de inquietud, ¿no? Inquietud de qué va a pasar, quién va a entrar, quién no va a entrar, ¿Qué, qué va a suceder, va a venir alguien nuevo, por eso un poquito de inquietud, pero la, la verdad es que el equipo está trabajando muy bien, está muy en su sitio, va, el, el equipo va a hablar en el campo y a partir de ahí quien tenga que, que tomar decisiones ya la harán. De moment la plantilla no ha cobrat la nòmina, tot i que hi ha el compromís de pagar-la a finals d'aquesta setmana. L'Ajuntament ja ha deixat clar Jesús Fernández, que ha de ser ell i no el Futbol Base Terrassa, qui ha d'assumir el pagament de la primera plantilla després dels endarreriments de l'última mensualitat. És un dels temes tractats en la reunió que els responsables municipals han mantingut també amb els directius de l'àrea formativa del club. L'Ajuntament s'ha prestat a fer de mediador per redactar el conveni que ha de regular les relacions entre les dues entitats. Jo crec que finalment va ser una reunió profitosa, en el sentit que es van aclarir determinades eh, partides que no estaven clares i que jo crec que havia faltat una manca de diàleg que ahir eh, tots al damunt d'una taula pues, es van clarificar, realment es va posar de manifest un primer element que el Terrassa Futbol Club no havia desviat cap tipus de fons, un segon element que el futbol base ja havia fet per aquesta temporada una aportació que pràcticament és la que li correspondria, i un tercer element aquest conveni que ha de regular per aquesta temporada les relacions que ens ven oferir des de l'ajuntament a fer una proposta en dues parts. Públicament el futbol base Terrassa ja ha donat el seu suport al projecte paral·lel al de Peralta, al de l'empresari Jordi Cuesta. L'ajuntament ja ha suggerit a totes dues parts que s'asseguin se per remar en una mateixa direcció, pel bé del club i de la ciutat.